Una Andorra on les persones compten és un país que sap innovar i a la vegada mantenir-se fidel a les seves arrels. És una societat dinàmica que té cura del medi ambient i de la qualitat de vida. Una Andorra on l'educació compta. Una Andorra on la pagesia compta. On l'administració està al servei dels ciutadans i dels emprenedors. Amb unes institucions que representen la diversitat i la riquesa del nostre país. Una Andorra on Sant Julià també compta. Perquè tu comptes. A Sant Julià de Lòria les persones compten. El 7 d'abril guanyem el futur.